El sol es pon a les 10 a Cabrera, surto del curro, aquí trucaré. Tan sols vull prendre un parell de cerveses mentre no tingui res millor que fer. El temps és un gran catàleg d'opcions que ens il·lumini la santa collons, perquè el present no se'ns torni boirós, que no tenim res de més valuós. I si t'arrisques almenys una mica, i si hipoteques la comoditat, i si et planteges què fas amb la vida en 4 dies